L'edifici de l'antic convent de Sant Agustí ha tingut diferents utilitats. Després de la seva etapa religiosa, hi van traslladar la caserna militar que hi havia al parc de la Ciutadella. Però això tampoc durà i l'edifici va romandre molts anys tancat. Ara l'estan restaurant i una de les entitats que ja ocupa aquest antic edifici és Barcelona Activa, empresa que enguany celebra el seu 10è aniversari. Barcelona Activa es una empresa privada con participación municipal que nace en 1986 concretamente y tiene por objetivo la promoción económica. De hecho, la mayoría de programas que desarrolla Barcelona Activa se enmarcan en el área de promoción económica y ocupación del Ayuntamiento de Barcelona. O sea, es una entidad local cuyo objetivo básico es la promoción de la ocupación en distintos ámbitos. Barcelona Activa va néixer amb la idea de potenciar l'ocupació. En els seus inicis es van centrar en projectes de suport a l'autoocupació, però en aquests 10 anys els seus objectius han anat evolucionant a l'entorn de 3 línies d'actuació: promoure i donar suport a noves empreses, impulsar i millorar l'accés a l'ocupació i contribuir a la millora de les petites i mitjanes empreses. L'any passat, Barcelona Activa va acabar de concretar amb l'INEM un conveni que venien projectant fa temps, el SIPE, Servicios Integrados para el Empleo. Esto es una serie de actuaciones que se hacen en colaboración con INEM y que consisten, por un lado, hay 4 seminarios, 4 tipos de seminarios de acciones de iniciativa y orientación para la búsqueda de empleo. Y son seminarios informativos, uno de ellos concretamente es el IPE, que le llamamos, que es una sesión informativa sobre la realidad del mercado de trabajo y los recursos que ofrece la ciudad de Barcelona para la búsqueda de empleo. El SIPE comprèn també un programa d'escola-taller orientada a menors de 25 anys en situació d'atur. Una escola-taller bàsicament és un programa en el qual s'aprèn un ofici durant 6 mesos i després l'Ajuntament contracta aquestes persones durant un any i mig, depèn del programa, perquè facin pràctiques reals. Això és el que diferencia d'altres programes, és a dir, que nosaltres tenim 2 obligacions: ensenyar, que aprenguin l'ofici, i alhora que l'obra surti, per tant, quedi una cosa acabada que pugui disfrutar tots els veïns del barri. L'objectiu final de l'escola-taller és doble, és a dir, per una banda, s'està centrat en que unes persones que per ser joves i perquè potser no els ha anat prou bé la formació professional, etc., puguin aprendre un ofici d'una manera pràctica, és a dir, treballant, i alhora que ho facin de manera que la seva feina no siguin pràctiques que es fan i es desfan, sinó que quedin en un equipament que després pugui ser utilitzat per tothom. I ells els primers que se sentiran orgullosos i diran: mira, això ho vam fer nosaltres mentre estàvem contractats aprenent l'ofici de tal cosa. A l'escola-taller del convent de Sant Agustí hi participen 60 alumnes, dividits en 4 especialitats de 15 alumnes cadascuna: forja, guixaires, paletes i jardiners. Aquests 60 nois treballen en l'adequació del centre cívic del casc antic, que tindrà la seu a la mateixa caserna. Que es configurarà bàsicament de 3 sales polivalents com aquesta que esteu veient i una sala d'actes més gran que després veurem, amb un altell i una part de baix. Nosaltres el que fem és tota la part de paleta. Aquí estem fent uns lavabos, per exemple, hem fet tot aquest altell de forja, ara l'estem formigonant. Això, quan ho veieu acabat, tindrà un acabat en vidres i quedarà 2 sales utilitzables, la de dalt i la de baix. Llavors això són 3 sales, un total de 6 espais i la sala de juntes, que és l'espai final. Barcelona Activa té 7 centres repartits per tota la ciutat. En aquests centres es realitzen serveis de formació ocupacional i de suport a la creació d'empresa. Para acceder a todo este conjunto de servicios, lo único que hay que hacer es dirigirse al centro que se corresponda por zona o por proximidad, dirigirse y solicitar. Normalmente es una entrevista con algún técnico que hace la primera recepción de la demanda y la derivación que cree más conveniente. L'especialitat del centre de Ciutat Vella és l'hostaleria, camp que té un elevat nivell d'inserció. Nuestros cursos, el nivel de inserción es muy elevado, ¿Cuál? Por ejemplo, es curioso el curso de camareros, que va dirigido a un colectivo de chicos menores. Los últimos cursos que hicimos, acabamos en julio, teníamos más demanda de empresas que nos pedían gente o se dirigían a nosotros para saber si teníamos personal cualificado que alumnos que enviar, eso está claro. A Barcelona Activa no donen treball.
La seva funció és orientar la gent de cara a aconseguir l'objectiu de la inserció i ho fan mitjançant seminaris, programes de formació i plans d'ocupació. En 10 anys han aconseguit més de 50 convenis de col·laboració amb diferents sectors de la vida social i econòmica de la ciutat i gaudeixen de la col·laboració de 100 empreses que participen directament en els programes i serveis de l'entitat. Una entitat a la que encara li queden molts anys de feina i molta gent a la que atendre.